comencem amb l'acte, agraint la presència i disculpant pel retard a l'inici. Heu vist que la logística de l'espai necessitava una miqueta més de temps i l'hem necessitat. Us agraïm la paciència. Com deia, el meu nom és Marco Aparicio i des de fa prop de 3 anys estic com a president de l'Observatori IDESC amb un equip tant a la Junta com l'equip tècnic, que bona part d'ells i d'elles estan avui aquí, i hem impulsat aquest espai que per nosaltres és important perquè exemplifica un dels esforços que l'Observatori IDESC està fent des de fa ja més de 20 anys, que és mirar d'obrir espais de contaminació recíproca entre espais de reflexió, de proposta, d'activisme i també de responsabilitats polítiques i institucionals que en aquesta dimensió han de prendre decisions que vagin en la línia de les demandes socials que estan empenyent en àmbits, en el nostre cas, vinculat a l'accessibilitat dels drets econòmics, socials i culturals. I aquest espai segurament és un bon exemple d'aquest esforç que estem intentant fer, d'aquesta intenció que en bona mesura explica el que som i el que volem ser. En aquesta jornada us convoquem per parlar sobre escenaris de regulació, de límit, per tant, de preus de lloguer, de límit a una noció i a una institució tan essencial i de vegades tan intangible com és la propietat privada. En aquest cas, la propietat privada vinculada i afectant directament la satisfacció d'una necessitat bàsica, essencial, que, com sabeu, ja portem masses anys en una situació de desatenció, de greu i sistemàtica vulneració i que, a més, arrossega una línia gairebé interminable d'afectacions i de vulneracions del conjunt de drets que ens fan com a persones i com a grups humans que som. És per això que entenem que també ha tingut aquesta resposta a nivell de públic. Us agraïm l'interès i la vostra presència i això ens estimula encara més per seguir generant aquests espais. La idea, per tant, de la jornada d'avui és generar un diàleg a través d'exemples concrets on s'estan duent a terme esforços en la limitació de la propietat privada quan afecta a drets bàsics com l'habitatge, en aquest cas respecte al tema del lloguer, i tenim 2 exemples de 2 ciutats especialment representatives d'un espai social dinàmic i d'un debat públic respecte al tema de l'habitatge, com són Nova York i Berlín. Tenim a la Lucy Joff de Nova York, al que agraïm moltíssim la seva presència avui, i al Florian Schmidt de Berlín. Juntament amb aquesta comparativa o amb aquest diàleg, amb aquests exemples, tenim també, i agraïm moltíssim la presència de la Lucía Martín, que és, com sabeu, regidora d'Habitatge i Rehabilitació de l'Ajuntament de Barcelona, que té, a més, una experiència que va molt més enllà o ve de molt més cap aquí respecte de què vol dir lluitar pel dret a l'habitatge i, per tant, també agraïm la seva presència. I després de la Lucía Martín i de la Lucy Joff i el Florian Schmidt s'obrirà un diàleg amb la Maria Cisternes, que és urbanista, el Jaime Palomera, que és portaveu del sindicat de llogateres d'aquí de Barcelona, i la Marina Estevez, periodista del diari.es, que també ens donarà aquesta dimensió del debat social i del debat públic que genera al voltant de la lluita per l'accés a l'habitatge i del control, per tant, la necessitat de posar límits, de posar controls i de generar condicions perquè aquest dret sigui realment un espai de satisfacció de necessitats que són essencials. Molt breument, perquè són moltes les coses que volem fer i poc el temps que tenim, però també agrair al Col·legi d'Advocats per cedir-nos l'espai, per poder convocar avui aquest diàleg. Tenim present que el que avui pretenem no és estrictament una jornada d'anàlisi jurídica, normativa, tècnica sobre legislació, constitucions o normativa internacional en la matèria, que n'hi ha i que ja hem fet i seguirem fent espais
generant espais d'anàlisi jurídica, però sí que entenem que, tot i que no ens vinculem avui a l'anàlisi tècnico-jurídica específica, sí que estem en un debat que té a veure molt clarament amb la cultura jurídica, amb una noció àmplia de cultura jurídica que té a veure amb una concepció de la manera d'identificar i de satisfer necessitats, de necessitats col·lectives, que això és el terreny de la lluita pels drets. Aquesta necessitat de pensar-nos en com estem identificant i satisfent les nostres necessitats, creiem que en l'àmbit de l'habitatge és una urgència cada cop més clara i més enèrgica. I entenem també que aquí hi ha una disputa que és de cultura jurídica i que és una disputa cultural àmplia que tenim com a societat, té a veure amb com ens trobem respecte de com concebim els drets, molt clarament el paper de la propietat privada, el paper de la funció social de la propietat privada, que és un element bàsic dins de la Constitució i de la regulació de qualsevol estat que es vulguin comprometre amb les necessitats de les persones que viuen, però que evidentment genera i ha de generar tensions, ha de generar conflictes, sempre que es toquen els privilegis, això genera reaccions i hem d'estar amb capacitat col·lectiva, amb un diàleg, amb una anàlisi i amb propostes fermes per poder fer front a aquests conflictes. Ho estem veient amb altres realitats com són les de Bolívia, Xile o Equador, per dir realitats que per nosaltres com a observatori són properes perquè hem fet també treballs de cooperació en diferents moments de la vida de l'Observatori amb col·lectius i amb entitats d'aquests països i estem veient amb enorme preocupació de quina manera hi ha un moment en què determinats sectors i determinades oligarquies reaccionen i reaccionen d'una manera absolutament brutal, injustificada i molt preocupant. Sabem i esperem que estem parlant de contextos molt diferents, però sí sabem que estem tocant un terreny que té a veure amb privilegis i que té a veure amb una disputa de sentits que és la que avui volem treballar i volem poder avançar col·lectivament com a societat. Dit això, de nou, un agraïment molt sincer per part de tot l'equip de l'Observatori, a totes les persones que ens formaran part de la taula, de les intervencions i molt especialment a totes les persones que esteu aquí compartint amb nosaltres aquest espai. Moltes gràcies. Jo no soc el Marco. Bé, bona tarda a totes i a tots i gràcies per venir. De fet, es veu la sala molt i molt plena i jo crec que això deixa clar que hi ha molt d'interès en conèixer més en profunditat com funcionen aquestes mesures de control de preus, en aquest cas a Berlín i a Nova York, en un moment que a la nostra ciutat i de fet a tantes altres ciutats de l'Estat estem patint aquestes pujades abusives, aquesta pressió que hi ha sobre els preus i que fan tan difícil o tan inaccessible poder viure de lloguer per una bona part de la nostra ciutadania. Per l'Ajuntament de Barcelona i per tot l'equip d'habitatge és un orgull tenir avui aquí amb nosaltres el Florian Smith i a la Lucy Joffi perquè ens expliquin això, les potencialitats i les dificultats d'aquestes mesures i també que les puguin posar en context per veure no només les mesures de control de preus, sinó tot aquell ventall que acompanya en termes de polítiques d'habitatge aquestes dues mesures. També serà un plaer escoltar a la Maria Cisternas i al Jaime Palomera aprofundir en les reflexions de la mà de la Marina Estevez, que és una de les poquetes periodistes que es dediquen en detall a les polítiques d'habitatge. És una de les poquetes perquè voldria que n'hi hagués cada vegada més. Com a Ajuntament de Barcelona, i ja des de l'anterior mandat, hem situat la garantia del dret a l'habitatge com un eix central de les polítiques municipals. I això que sembla tan obvi, tan evident, això que sembla una obvietat, és precisament el que ha estat l'última de les prioritats de les regles de joc que han marcat les polítiques d'habitatge d'aquest país durant les últimes dècades. De fet, les polítiques d'habitatge valentes, les bones polítiques d'habitatge, són aquelles que han de lluitar contra els desnonaments, són aquelles que han de controlar els preus perquè volen evitar les pujades abusives, són aquelles
que volen corresponsabilitzar el sector privat a l'hora de generar habitatge de lloguer assequible. Són aquelles les que volen també impulsar un nou sector privat divers, més ric, que estigui lluny de pràctiques especulatives, i són totes aquestes polítiques les que han de qüestionar aquestes regles de joc i canviar-les. I per deixar enrere aquestes velles pràctiques, aquestes velles receptes que ens han portat on avui estem ara, i per desmuntar també tots aquells mantres, tots aquells imaginaris que han generat una cultura al voltant de l'habitatge, tots aquells relats que han situat l'habitatge bàsicament com una manera de fer diners ràpida. Per fer tot això, bàsicament el que hem de fer és fixar-nos en aquelles pràctiques, en aquelles polítiques que han funcionat i que ja estan funcionant arreu del món. I ens fixem en Berlín, perquè ens vinguin a explicar avui aquí el control de preus. Ens fixem també en Viena, on allà tenen el seu particular 30%, que de fet no és un 30, sinó que és 2/3. Allà 2/3 de l'habitatge que es fa de les noves construccions s'han de fer a preu protegit. Ens fixem en Nova York, que també ens explicaran el seu rent stabilized, que si s'assembla una miqueta més a l'habitatge de qualificació protegit que tenim aquí. I també ens fixem en experiències de l'Amèrica Llatina, d'on, per exemple, fixant-nos en les cooperatives d'habitatge d'Uruguai, d'on ens hem inspirat per impulsar de la mà de la ciutadania organitzada el sector del cooperativisme en cessió d'ús en aquesta ciutat. Una cosa que és important, que també volia dir, és que, vist tots aquests exemples, hem d'entendre que no hi ha una única mesura que doni solució a tota la problemàtica que estem patint amb l'habitatge. No hi ha una vareta màgica, sinó que hem de pensar en un ventall ampli de mesures diverses i complexes i hem de tenir al cap que si el que volem és canviar tota una sèrie de regles de joc, tota una sèrie d'arquitectura legislativa, fiscal, financera que ens ha portat fins aquí, necessitem revertir aquesta regla de joc amb un ampli ventall de mesures que han de comprendre no només controls de preus, sinó revertir les retallades en els pressupostos d'habitatge que durant els últims anys hem anat patint, l'impuls a la construcció del parc públic, una fiscalitat antiespeculativa que no impulsi el sector privat a treballar només sota lògiques especulatives i que l'impulsi a treballar en termes de facilitar el lloguer assequible, un finançament que faci fàcil, que faciliti la creació d'aquests parcs públics de lloguer o d'aquests habitatges de lloguer. Això avui no ho tenim, hem de pensar en canvis en totes aquestes direccions. I tot plegat, doncs, no serà fàcil. No serà fàcil, ho sabem, i no serà fàcil perquè canviar les regles de joc implica bàsicament que l'habitatge deixi de ser principalment un producte amb el que es podia guanyar molts diners en un temps molt curt. I revertir això, doncs, es troba resistències, i aquí ho estem veient amb els atacs que està rebent, per exemple, la mesura del 30%, però també ho hem vist quan es demanava la dació en pagament, ho hem vist i ho veurem. I per superar totes aquestes resistències, doncs, és molt important mantenir la voluntat política, això per suposat. És molt important generar aliances amb altres ciutats i altres llocs on aquestes mesures hagin tirat endavant per demostrar que són possibles, que tenen legitimitat i que gràcies a elles no només no s'ha acabat el món, sinó que el dret a l'habitatge està més protegit. I també serà molt important el paper de la ciutadania. Necessitem una ciutadania activa, exigent, propositiva. Aquí tenim exemples dels papers que ha jugat aquesta ciutadania de forma molt recent, l'aprovació de la llei 24 de 2015 o fins i tot la mesura del 30% eren iniciatives ciutadanes. Gràcies a això, en gran mesura, han tirat endavant. I si volem que aquestes polítiques valentes, innovadores, que volen garantir el dret a l'habitatge siguin efectives i es facin realitat, caldrà que aquesta ciutadania continuï activa, exigent i propositiva, perquè en definitiva puguem aconseguir fer efectives aquestes polítiques valentes i que acabin convertint-se en un motiu d'orgull i en un fet distintiu de la nostra ciutat. I sense més us deixo amb les ponències que segur que seran del vostre interès. Gràcies. Hola, molt bona tarda a tots i totes.
Com deien el Marco i la Lucía, moltes gràcies per haver vingut aquí, estem molt contents. Jo soc la Irene Escorihuela, directora de l'Observatori DESC. Començarem aquesta primera part, com ha dit el Marco, amb les experiències de Berlín i Nova York. Posteriorment tindrem un diàleg amb 3 persones que ens acompanyaran aquí i finalment donarem la paraula al públic per si teniu preguntes o intervencions. La idea és que des de l'Observatori, com també s'ha comentat, sempre volem tenir debats, conèixer aquelles experiències més avançades, més garantistes de drets. Està clar que ara mateix el tema del lloguer és un tema que està a la premsa, que està en tots els debats, a la cafeteria, a tot arreu. I volíem veure com s'està fent també en altres països que qui més qui menys els coneix, se citen quan parlem de bones experiències. Sabem que no hi ha cap model perfecte i que, per suposat, s'han implantat coses que han funcionat, d'altres que no. I també la jornada d'avui és per prendre una mica d'això, per veure què és el que s'ha posat en pràctica, cap a on podem anar, cap a on no. I d'alguna manera posar una mica de debat aquí entre tots i totes. Jo els faré 2 preguntes, faran 2 intervencions, primer 10 minuts cadascú i després uns altres 10 minuts, per veure coses una mica més específiques i veure si podem aprofundir una mica, tot i que són 2 països molt diferents i es farà una mica de panoràmica. Començaríem amb la Lucy. You'll go first. If you want to prepare... La Lucy té una presentació. Ella treballa al Departament d'Habitatge, Preservació i Desenvolupament de Nova York. Entre les seves tasques està la recerca i l'avaluació, l'habitatge públic i inversions en polítiques públiques d'habitatge. Va treballar també com a directora executiva en temes de compliance al Departament Econòmic de Nova York i va ser advocada i assessora de l'Oficina General dels Estats Units en temes d'habitatge també. Lucy, la primera pregunta que li volíem fer a la Lucy era que ens fes una primera panoràmica del que està passant a Nova York, de com està la situació allà, perquè sempre diem que hi ha aquest milió i mig d'habitatges que tenen un preu controlat. Això no és exactament el famós rent control, però ens agradaria que ens expliqués una mica com funciona. First, thank you for having me. Lo siento, mi español no es muy bueno, so I have to use the translation. So New York City has roughly 8.6 million people, and it's growing. Those 8.6 million people live in roughly 3.1 million homes. Of those 3.1 million, about 2.1 million are rentals, and 1 million are homeowners. That's really different from other American cities. It's also an incredibly diverse city in terms of race, ethnicity, and income. And New York City has long experienced a very tight housing market. After a period of economic downturn in the 1970s and 1980s, where low quality shrunk the amount of available housing, New York City has been growing rapidly since the 90s, and quality is no longer the issue, but we do have an affordability crisis. We've been in a decades-long housing emergency, which we defined by our low vacancy rate. And you can, which you can see from here has long been below 5%, which is our legal threshold for defining our housing emergency, and has hovered in the 2 to 3% range. Our system, our rent stabilization system, is based on the existence of this housing emergency, and if and when the vacancy rate goes above 5%, our rent stabilization system would end. So rent for New Yorkers has been rising for decades. And New Yorkers are also paying an increasing share of their income toward rent. Right? We consider being rent burdened as paying at least 30% of your income toward rent, and severely rent burdened paying at least 50% of your income toward rent. And this has been increasing since 1965, and we're now about 35%. That's an average. We have many New Yorkers who are paying more than 50% of their income toward rent. Over the course of this period, the quality of the stock, however, has increased as measured by a decreasing number of maintenance deficiencies. I'm also going to talk a little bit about how rent stabilization works in New York City.
So we have a long history of rent regulation in New York City, and it began in the late 1940s with a federal version of rent control. When that ended, New York State stepped in. Our system has existed largely the same since 1974. However, until recently, the legislation or the rent stabilization sunset every 4 years. So it ended and it had to be renegotiated by the state legislature. Those renegotiations means that the program would change based on the political dynamics at the state at that time. So when we had a more conservative legislature, it tended to be a little bit more landlord or owner friendly. When we had a more liberal legislature, it tended to be more tenant friendly. This is some examples of this are in 1993 and 1997. We had reforms that were considered to be better for owners. And in 2011, 2015, we saw a shift towards more tenant-friendly policies, and a big shift is considered to have happened in 2019, just recently. Just as a note, we have two forms, rent control and rent stabilization. Rent control is older and it's being phased out. As units leave rent control, they're entering rent stabilization. It's a much smaller system, so for that purpose, I'm going to focus on rent stabilization today. So I want to talk a little bit about what rent stabilization is and what it's not. It's a price control system that is meant to cap rents so that they can't increase above a certain amount, or so they increase by only a certain amount. And I'll talk a little bit more about that in a minute. This is what most people view as the focus, but equally important is it conveys certain rights to tenants that don't otherwise exist in our market, such as the right to a lease renewal. Rent stabilization for us is not affordable housing. The people living in rent-stabilized homes are not means tested, or we don't require that they have income between a certain amount when they move in. This is different from some of our other programs. It's also different from our public housing system, which is also means tested or requires people to have, it's based on income and is government owned. We have a separate public housing system of about 180,000 units. Altogether, our rent-stabilized stock has about 1 million units. And what that means is that about half of New York City renters have pretty strong protections in the market, and about half of New York City renters don't have those tenant protections and don't have caps on their leases, on their rents. So which units are rent stabilized? When the state rent stabilization law went into effect in 1974, the version that's sort of roughly the modern era of it, it was made to cover only buildings that already existed and that were built that were 6 units or more. Many of those buildings are still rent stabilized today, though we have seen a number exit the system and become market rate. In addition to those units that were originally stabilized when the law was passed, when my agency, when the city builds affordable housing, we also require our affordable housing units to enter rent stabilization. And finally, we have some old programs that as we phase them out, we require those units to enter rent stabilization. So we have a rent guidelines board, and it is composed of tenant representatives and owner representatives that are appointed by the mayor. They look at data involving the housing market, the vacancy rate, costs for landlords, and they issue an annual increase that is the maximum by which rents can increase for that year. We've had a series of varying increases, but historically, it's been about 3%. Landlords can also make improvements in their buildings, both for the building-wide capital improvements and also on individual apartments, and they have increases that they can increase the rent by based on how much money they invest. I also want to make mention here of 2 long-time characteristics of the system that have recently disappeared. One, that we used to allow owners to catch up in ways that didn't impact the current tenants with what we called vacancy increases. And this was an automatic up to 20% increase at the time of vacancy, and then a much smaller increase for when there had been long-time tenants in the unit, and therefore owners had not been able to take advantage of the vacancy increase in some time. As I'll discuss more, these no longer exist. Also, for a long time, owners could remove units from rent stabilization and they would return to market rate when they reached $2,700 a month, roughly, and under certain circumstances. This also was largely removed by the June 2019 reforms.
Rent stabilization is actually not enforced by the city, but it's enforced by a state housing agency. And the most important piece of this is that owners of rent-stabilized units have to register their units every year, including the amount of the rent. They also have to apply for approval for certain of the increases they're going to take, such as for their building-wide improvements. And tenants can request a copy of their rent history from the state housing agency to help them to be able to understand what improvements or what their lease should be or what their rent is, and help them understand the system. I want to talk very quickly about who is living in rent-stabilized housing. The differences aren't huge, but despite the fact that we aren't testing tenants' incomes, we actually do see that the population that rent-stabilized housing is serving does tend to be slightly more vulnerable and more in need of assistance than the general population. Rent-stabilized tenants tend to be older, more likely to be born outside the United States. They tend to be lower income. They're more likely to live alone. They're slightly less educated, and they have slightly lower employment rates. They're also more likely to be single adults than families, and the average household size is a bit smaller. And despite the additional benefits of being in rent-stabilized housing, we see that they're still likely to be more rent burdened than the general population. The city recognizes that, as Lucia was telling us, that one system can't solve the housing crisis on its own. And so the city does a lot to support tenants and owners. The first thing that I'll say is that we've introduced a number of anti-harassment initiatives to help tenants. We also have introduced universal right to an attorney so that tenants don't end up in housing court unrepresented against represented owners. We also do a lot to support landlords. Though we have a growing number of very large portfolios or owners of very large portfolios in the city, we still have a large number of small and medium-sized landlords. And we have a number of programs such as our Landlord Ambassador program to provide technical assistance and help landlords access programs that the city offers, including and some attorneys and accountants and that type of thing. The city also offers tax abatement programs that are tied to improvements that building owners want to make, both market rate units, market rate owners as well as rent stabilized owners. And we have a number of loan and grant preservation programs to help maintain affordability in our programs and also help owners make improvements to their property. I'll also note that there's also a hardship provision in the law so that owners do have the ability to prove that they are suffering financially as a result of rent stabilization, but that provision is almost never used. Okay, we'll come back to the rest. Thank you, Lucy. Sí, pasamos a Florian. La idea era también que nos hiciera una panorámica general de Berlín. Florian, sabes que Berlín siempre sale en las conversaciones cuando hablamos del mercado de alquiler. Es un constante. En Berlín creo que son el 85% de la ciudadanía que vive de alquiler. Sí. Aquí estamos entre 30 y 40%. En Barcelona, en Cataluña en general y en Estado español el porcentaje es mucho menor. Entonces le preguntábamos a Florian si podía hacernos un poco también de perspectiva de qué es lo que se ha implementado en Berlín hasta el momento. El Florian és cap d'habitatge i planificació de Friedrich Kreuzberg des de 2016 a Berlín. És sociòleg urbà i desenvolupador de projectes, també és activista urbà i polític. Va estudiar Sociologia, Història de l'Art i Economia a Hamburg, Berlín i Barcelona, i l'any 2011 va crear amb altres persones la iniciativa que es deia Initiative Rethinking the City. Florian, si puedes hacer nuestra primera panorámica también. Hola, buenas tardes. Gracias por la invitación. Sí, voy a explicar en la primera parte los puntos 1 a 3, que son todos, digamos, medidas de regulación de los precios de alquiler, y después en la segunda parte hay un poco algunas medidas e iniciativas más específicas de la ciudad de Berlín. En general, hay que saber que en Alemania
en las ciudades grandes el porcentaje de inquilinos es más o menos el 80% y el otro 20% son gente que vive en sus pisos de propiedad privada, en casitas o en casas de división, que estén divididos entre, ¿cómo se llama? División horizontal, he aprendido. Sí. Vale, el problema es que no solo que la población crece en las ciudades, que es positivo, que no es un problema, pero que se haya perdido vivienda social en los últimos 20 años por dos razones. Una es que se ha vendido empresas públicas. Era la fase de la privatización que creo que estaba en todo el mundo, llamado también el neoliberalismo. Después se ha implicado, digamos, una vivienda social privada financiado por créditos, y cuando esos créditos se acabaron durante 30 años o después de 30 años, los propietarios ya pueden tomar un alquiler más alto. Así se va perdiendo vivienda pública y vivienda privada social, y también la división horizontal de edificios en las ciudades está, digamos, cada vez más frecuente. Quiere decir, en esta situación, después que hayan acabado algunos plazos fijos, los inquilinos que estén en estos pisos de propiedad privada, de gente particular o a veces empresas, pueden estar, digamos, echados de sus casas donde hayan vivido durante décadas a veces. Y bueno, las causas, igual que aquí diría, por una parte, más gente quiere vivir en el centro, en los centros de las ciudades. En Alemania, hace 5 años o un poco más, los científicos de sociología no se podían creerlo esto todavía. Decían que siempre la gente va fuera de la ciudad, donde compran sus casas, etc. Y ahora tenemos muy claro que hay un cambio de cultura. También en esto, la financialización de los mercados de la vivienda significa que empresas globales entran con mucho capital global también en el mercado de la inmobiliaria, y son a veces actores que están activos ahí en el fondo, que son, por ejemplo, la caja de pensiones de Noruega. Así que la gente pequeña pone su dinero en esta caja de pensiones, y esta caja de pensiones en Alemania compra o invierte en una empresa que compra todos los barrios enteros donde intentan subir a lo máximo los alquileres. Es un sistema un poco problemático. Después hay un montón de leyes, o algunas leyes en Alemania, que favorecen la subida de alquileres y también la especulación. Voy a solo mencionar 3. Una es la modernización de pisos, de casas. Quiere decir que cuando como propietario invierto en una casa, pongo el segundo baño, por ejemplo, entonces puedo añadir al alquiler el coste de esta medida. Con un 11% puedo subir el alquiler con el 11% de los gastos al año. Esto ya se ha bajado a 8%, pero como podéis imaginar, poner un dinero y vuelve un 8% es como una tasa de intereses muy, muy alta, y esto realmente ha creado mucha inversión, no en la construcción nueva de casas, sino en las casas que ya existen, y ha causado muchas subidas de alquileres. Después la parcelación o la división horizontal, ya la he mencionado, y el régimen de regulación de alquileres, que voy a explicar un poquito más ahora. Hay leyes contra la subida, pero que son no tan eficaces como uno creía. Los llamo los viejos instrumentos de la regulación de alquileres, que están introducidos en los últimos 5 años a nivel federal de Alemania, o también están basados en la ley cívica de Alemania. El primero es
una regla bastante simple, a ver si la puedo explicar simplemente. Funciona más o menos así, que hay unos alquileres de comparación, un medio de los alquileres en una ciudad, y cuando un propietario quiere subir, el alquiler no puede estar el 20% encima de este medio, ¿vale? Y también hay un freno que dice que según qué ciudad pone como un análisis más específica de los alquileres, de los tipos de casas y de los tipos de zonas. Ahí también puede haber una franja de mínimo y máximo donde se puede, digamos, posicionar un alquiler. Quiere decir que este sistema frena, pero cuando sube el medio también puede hay más posibilidad de subir el alquiler, no es un freno de verdad. Y solo afecta a los alquileres de contratos ya existentes. Después, otra medida que tiene ya 5 años también es el llamado freno de alquileres, que está hecho para frenar la subida de alquileres en nuevos contratos. Lo que antes era infrenable, digamos, ¿no? Cuando hacías un contrato nuevo, podías ponerte el precio de mercado cualquiera. Con este freno de alquileres, que era durante 4 años una medida poco eficaz y ahora se ha cambiado un poco, que está más eficaz, se intentaba frenarlo de la siguiente manera. Cuando establece que el alquiler no puede estar el 10% encima del alquiler antes, que tenía el inquilino antes. Bueno, tú entras en un piso que está vacío. Y esto significa cuando, por ejemplo, el propietario lo subía un 50%, con referencia al alquiler de antes, tú podías entrar, alquilar el piso y después bajarlo a que sea solo una subida de 10%. Pero tenías que alquilarlo primero. Significa que una persona que no puede pagar este precio, digamos, demasiado alto, tampoco iba a entrar para... Quizá después puede ver si lo puede bajar, porque esta información solo la va a tener cuando ya está dentro. Este tipo de medidas que no funcionan muy bien, y aparte había excepciones, por ejemplo, si está el piso amueblado, no había ningún tipo de freno, cosa que aumentaba el porcentaje de pisos alquilados en el mercado. Bueno, ahora se ha cambiado esto un poco y el alquilino, el que quiere alquilar un piso, puede preguntar antes cuál ha sido el precio de su antecesor, de la persona que estaba alquilándolo antes. Sigue mejorando, pero sigue el sistema que es una opción que tiene el inquilino de bajarse el alquiler y no es una obligación del propietario de no, digamos, alquilarlo, subir el precio más que el 10%. Bueno, aquí solo un ejemplo, como en Berlín, esta medida que he explicado, que regula los precios de los alquileres existentes, así que las subidas, donde el color rojo son las zonas de alto precio y el amarillo lo menos alto, significa que ahí donde hay más lujo, digamos, hay casas con más equipamiento, con más baños, etc., van a ser zonas donde tú, por la acumulación de estos temas, también se puede subir el alquiler más. Y en los últimos años esto iba poniéndose más rojo cada vez. Así que todas estas medidas iban a frenar quizá, pero no iban a parar las subidas. Y quizá para explicar también la nerviosidad que había en la sociedad. Por ejemplo, en Berlín, tú decías, hablabas de Nueva York, que el 34% de los ingresos estén consumidos por el alquiler, y en Berlín, por ejemplo, está encima del 40%, pero en contratos nuevos, ¿no?
Así que si buscas un piso, es difícil y si el medio es 40%, habrá gente que paga incluso más. Vale, ahora el tercer punto y el último para este bloque. La medida estrella, digamos, de la ciudad de Berlín, literalmente traducido se llama tapón de alquileres, pero mejor dicho, para que se entienda, es la congelación de alquileres. Es una idea que ha tenido un jurista que trabaja para un distrito de Berlín, no el mío, sino otro, y sin tener una posición elevada, y ha escrito hace un año un pequeño ensayo jurídico donde decía que las provincias de Alemania sí que tienen la competencia de implementar una regulación de los precios de alquiler ellos mismos, porque hasta entonces se pensaba que no podían, pero él decía que en el año 14 había un cambio de competencias por una ley federal y nadie había interpretado la había interpretado de este modo, y él sí, y era como una cosa que salió de la caja. Y entonces los partidos del gobierno de Berlín, que es un tripartito de izquierdas, se ponieron en marcha y en un tiempo muy corto empezaron a desarrollar esta ley, una ley que ahora está creando mucho debate en Alemania y que básicamente es, para 5 años se quedan congelados los alquileres a un nivel de hace 6 años, que teníamos hace 6 años, en el año 13. Quiere decir, cuando yo alquilo un piso, puedo mirar en una tabla que tiene esta forma, a ver de qué año es, qué equipamiento tiene y qué precio tengo que pagar. Y el propietario está obligado a alquilar, cuando vuelve a alquilar, a este precio. Después hay algunas modificaciones según, está dicho aquí, según el equipamiento y también un poquito según estos 3 tipos de zonas. Pero esto se mueve en saltos de 20 céntimos, 30 céntimos, y no, por ejemplo, si es una casa del año, han construido años del 1918, que sería 5 euros, entonces puede quizás, según el equipamiento y según la zona, subir al 6,50, pero nunca llegará a donde ahora esté, que pueden llegar a 12 euros. Entonces, esto es para mucha gente, por supuesto, una intervención muy fuerte, sobre todo para los propietarios que han contado con una subida de los alquileres permanente, o que han contado con que la política nunca iba a pensar en bajar alquileres. Aquí también está la posibilidad, aunque se va a esperar hasta que el Constitucional alemán lo va a aprobar o no, que cuando tengas un contrato existente también puedas bajar el alquiler a estos niveles plus un 20%. Significa si está encima de esto más un 20%, podías bajarlo a este nivel. Es un paso radical, pero el Constitucional en febrero ya ha dicho que los propietarios no pueden contar con una regulación constante, sino que es legítimo que la regulación de los alquileres esté, digamos, cambiado por la situación social que haya en las ciudades. Esa sentencia del Constitucional se refería a otro tema, otra regulación, pero tenemos ahí una serie de ensayos certificados de juristas, y digo, la mitad dice está bien, va muy bien con la Constitución, la otra mitad dice que no. Así que estamos en un empate, pero lo sabremos en más o menos, digo, 1 año y medio. En vigor va a entrar en
en enero, febrero, es lo que pensamos. Es para 5 años solo. Y esto causa un problema que va a pasar después de los 5 años. El respiro, la idea central es que dé un respiro para que la ciudad de Berlín pueda arrancar con la maquinaria de construcción de vivienda. Porque ahora mismo todas las empresas públicas están arrancando, pero cuesta años cuando tienes que activar los solares y también cuando tienes que activar unas organizaciones que durante 40 años no han hecho construcción y ahora deben construir. Y es un proceso, y ese es el argumento de fondo de que hay que dar un respiro al mercado y a la gente y para equilibrar el mercado. Los temas de la Constitución constitucionales tiene competencia la ciudad de Berlín de hacer esto, la provincia de Berlín, porque este ensayo jurídico que os he hablado es una interpretación. Pero bueno, hay muchos juristas que dicen que sí. Y la otra pregunta es una intervención a la propiedad privada desproporcional. Y ahí estaremos, digamos, en una cuestión muy interesante. ¿Dejo aquí? Sí. Te has pasado un poquito de tiempo, sí. Florian, después tendrás un poco menos para la última parte. Lucy, si vols continuar amb la teva part, ara el Florian deia... Bueno, hi ha una dinàmica, no? Les lleis sobre lloguers van canviant, etc. A Nova York, tot i que tenen regulacions molt antigues, recentment aquest any també hi ha hagut un canvi en la llei i volíem que la Lucy ens expliqués per acabar una seva intervenció. So as I mentioned before, up until this year, we had to renegotiate our law every 4 years. So the law came up for renewal in June 2019. Rent stabilization is working in that the median rents for rent-stabilized units are about $500 lower than in the unregulated stock. But rent burden and severe rent burden levels were really quite high. And in this context, we were seeing growing concern from tenant advocates and about the system. So that was sort of the context leading up to the June 2019 negotiations. Many units had been deregulated over time. We lost 165,000 rent-stabilized units between 1993 and 2017. We also had huge increases, as I mentioned, at vacancy, which created an incentive to turn over units, which sorry about that. So the huge rent increases that were happening at vacancy created pressure on the system and incentives to turn over units, which we found led to harassment in some parts of the market where landlords were trying to get their tenants out. This was particularly problematic for long-time, older tenants who were really vulnerable. And there's a perceived lack of oversight of the increases that owners were making for improvements. And finally, there were issues about gentrification and displacement that escalated all of these concerns about increasing rents. So going into the debate, and so going into the 2019 rent reform period, we saw a number of changes in response to that context. First, or most notably, units can no longer exit rent regulation due to rent or high income of the tenants. Rent increases based on unit and building improvements are limited by frequency and amount, so they still exist, but they're smaller and less of an incentive. Rent laws are now permanent, as I mentioned. They no longer are subject to a sunset provision. And we added some additional protections for disabled people as well as seniors. And we have limits on security deposits and application fees for new tenants. So in closing, these changes are really early for us. They just happened in June. We'll be studying them, but we are expecting them to have a significant impact on our system. El Florian, ara la idea era que ens expliqués també, a part d'aquest tema de regulació de preus, de congelació
de forma més recent. Quines altres mesures s'estan proposant? Perquè totes hem sentit a parlar d'aquesta famosa expropiació que es vol fer, per exemple, que és una iniciativa que neix de la societat civil. En Florian està en l'Ajuntament, no sé com ho veu. Doncs això, si ens podia comentar aquesta i d'altres mesures que existeixen ara mateix. Bueno, primero, tres medidas no tan impactantes como los de antes. Hay una posibilidad de que las ciudades ponen una ordenanza contra el mal uso de la vivienda, porque había una tendencia muy fuerte de que pisos se convirtieron en oficinas, sobre todo en los barrios, digamos, viejos como aquí. Es muy atractivo también alquiler a un precio muy alto una vivienda como oficina. Esto se ha frenado bastante porque, bueno, puede salir muy caro hacerlo ahora. Y se ha ganado vivienda de este modo. Después hay unas llamadas áreas de protección de vecindario. Esta es una norma que está en la Ley de Urbanismo Federal, que es posible que cuando se detecta que en una zona hay un fuerte intercambio de gente por una gentrificación, digamos, ahí se puede frenar la modernización que causa subida de alquileres. Se puede, digamos, cuando un propietario solicita el permiso de construcción de una modernización, por ejemplo, el segundo baño, se puede negarle este permiso, aunque esté legal normalmente, pero bajo este régimen no lo puede hacer. Y también dentro de esas áreas hay el derecho al tanteo, y este derecho al tanteo no es tan fácil porque normalmente tienes que entrar, digamos, con el mismo precio que estaba vendido la casa, pero con una inyección de capital de la ciudad. Las empresas públicas de Berlín de vivienda sí que están capaces, y también ahora estamos colaborando con cooperativas que también reciben préstamos públicos, y entonces sí, hemos conseguido comprar bastantes casas en el distrito donde estoy gobernando yo. Eran en 2 años 700 pisos, si son 30 casas más o menos, que es una 12 parte de Berlín, el distrito. Y también las empresas públicas tienen, que son 7 empresas públicas de vivienda, tienen el encargo de comprar vivienda por libre en el mercado, y también reciben dinero de la ciudad. Aquí es el distrito donde gobierno yo, y los colores son estas áreas de protección del vecindario. Ahora hay más. Es un mapa bonito que he puesto por eso del año 17. Ahora son muchos más. Y, por ejemplo, para el distrito Friedrichshain-Kreuzberg, el objetivo también que me ha encargado el Parlamento local es de que todo el distrito será área de protección. Estamos ampliando cada año estas zonas, y hemos subido la cuota de vivienda asequible de un 25% a un 27% en 2 años, comprando pisos y con el derecho al tanteo o la compra libre, digamos, de empresas públicas. Ahora, para acabar, 3 temas. Una iniciativa que también ha creado mucho, digamos, alegría y mucha confrontación. La iniciativa se llama Expropiar a Deutsche Wohnen y otros. Deutsche Wohnen es una empresa que tiene inversores globales como BlackRock u otros, y que ha comprado muchos pisos y casas y empresas enteras públicas en Berlín que estaban a la venta. Hay que decirlo, el error es del Estado mismo, hace 10 años, y ahora es una empresa que tiene fama de maximar, de intentar sacar todo lo que se puede con todos esos temas de modernización y de subida de alquileres.
Y ha creado mucha polémica esta empresa y la iniciativa propone expropiar empresas grandes cuando no trabajan para el bien común, cosa que, según algunos estudios jurídicos, no están fuera de la realidad. Hace referencia a la Constitución esta iniciativa, donde se dice más o menos que la propiedad también es para fines del bien común. Y esto, equilibrarlo, la protección de la propiedad y este otro objetivo constitucional, sería la tarea. Y es una votación popular que se va a hacer el año que viene. Y si gana, y hay muchas encuestas que dicen que va a ganar, el gobierno de Berlín tendrá que implementar una ley para crear esta situación. Estaría afectado un 10% porque la empresa esta tiene un 10% del inmueble y otras empresas sería más o menos el 20%, creo. Es la estimación que hacemos. El impacto mediático es muy fuerte, también internacional, por esta idea de la expropiación, como os podéis imaginar. Otra iniciativa está enfocado en el tema de la división horizontal. Cada vez más casas están divididas, pero sigue gente viviendo ahí. Y después de algunos plazos, como he explicado antes, gente que es propietario y quiere vivir ahí puede entrar y echar a las familias ahí. En mi distrito, el 28% de la gente vive en casas que están divididos ya. Y esto es para mí uno de los problemas más confrontativos en la sociedad, porque esta idea de que el que tiene más dinero echa al que no tiene tanto, como ojo a ojo, es algo que va a crear mucha confrontación, y esta iniciativa intenta, digamos, sensibilizar y también actuar de diferentes modos y hacer red entre afectados y también sacarlos de la anonimidad. Y está un poco inspirado en la paz, porque sí que hay situaciones de desahucios por esta sistemática, y que va a ser un tema que va a surgir en el futuro también, justo por la regulación de alquileres, porque ahora el negocio, el único que queda, es dividir casas y venderlos a los que pagan más, y ahí no hay ninguna regulación por el momento. Pues, para acabar, es una idea, es una visión del futuro. Lo que veis a la izquierda es el estado actual de la división de propiedad. Quiere decir, lo verde es un 25% está en manos de cooperativas de la ciudad, y el resto está en pisos, digamos, particulares, o donde gente vive en su propia propiedad, y en la mitad son, digamos, casas privadas en manos de propietarios o empresas. Y cambiar esto comprando más casas, porque hay mucha gente, el clásico es que muere el propietario y sus hijos, digamos, tienen que venderlo para repartir la herencia. Entonces intentan venderlo al que más dinero da, y eso será el que, o ella la que quiere dividir la casa para venderlo. Sería el máximo, digamos, aprovechamiento económico que se puede hacer de una casa. Entonces, intentar ahí frenarlo y que ofrecer a la gente que tiene que vender, que lo vendan a la ciudad o a cooperativas, y dar también financiación para esta operación. Eso es lo que estamos empezando ahora. También la construcción de vivienda nueva, digamos, 500.000 de pisos sería necesario a largo plazo, y también construir estos pisos en solares públicos con empresas que están dedicadas al bien común, así creando un ambiente, una dominancia del sector no mercantil, sino de fines comunes, estatal o cooperativo, el que tenemos en Viena, la ciudad donde Berlín mira mucho en temas de vivienda, porque ahí durante 100 años han construido una inmobiliaria
pública y cooperativa, que ahora son el 50% de todos los pisos, y esto es una situación bastante buena. Y para acabar, los 3 ejes de la agenda berlinesa ahora son, como nos es difícil de ver, regular primero los alquileres, comprar también, por supuesto con la expectativa que bajen los precios de la compra cuando la hayamos regulado. La expropiación está en el debate y construir, por supuesto, y sobre todo vivienda asequible de carácter público o de cooperativo, sería la nueva agenda en el municipio de Berlín. Gracias. Bien, muchas gracias, Florian. Creo que os tenéis que ir a poner el micrófono para el debate de ahora y, mientras tanto, invito a subir a María, Marina y Jaime, si os queréis sentar aquí también, y aquí a mi lado. ¿Cómo lo hago? Jaime, creo que aquí. Sí, sí. Molt bé, anem començant mentre es posa el micròfon. La idea d'aquesta segona part era generar una mica de diàleg entre el que hem escoltat, mesures que s'han implementat o que es volen fer a aquestes altres 2 ciutats, i una mica emmarcar-ho també en el que s'ha fet aquí, propostes que ja han sortit, etc. Com deia abans, el tema del lloguer és un tema polèmic i que genera moltes qüestions a la premsa i en la vida diària. També jo crec que és un punt important, moltes vegades per millorar la situació d'habitatge que tenim avui en dia es parla molt de construir habitatge públic i en Florian ara hi ha fet referència, però des de l'Observatori d'ESC i moltes altres entitats també considerem que el mercat privat és molt important reglamentar-lo i que per això, de fet, tenim la jornada d'avui. Jo volia compartir una anècdota. Per exemple, l'any passat nosaltres treballem molt amb Nacions Unides i cada 4 o 5 anys s'examinen els estats. L'any passat es va examinar a Espanya en matèria de drets econòmics, socials i culturals, i en la part d'habitatge una de les preguntes, l'examen funciona que els experts del comitè fan preguntes al govern, i una de les preguntes que feien era: molt bé, heu exposat que teniu un 1,5-2% d'habitatge públic, per tant, tota la resta d'habitatge estan al mercat. Quins mètodes teniu o quines normes teniu per reglamentar-ho, per reglamentar tot això, per reglamentar el mercat? I el govern no va saber molt bé què respondre a això, perquè és cert que hi ha mesures que s'han impulsat des de diferents àmbits, però que ara mateix és un tema pendent. Llavors volíem convidar a persones amb diferents backgrounds, la Maria Cisternas, que és urbanista, la Maria Estevez, que és periodista, i el Jaime Palomera, que és portaveu del Sindicat de Llogateres, perquè ens donessin una mica el seu punt de vista. Començarem amb la Maria Cisternas. La Maria és arquitecta per l'ETSAP i té màster en City Design i Social Science per la London School of Economics. Ha treballat a la xarxa de ciutats MedCities, gestionant projectes de cooperació pel desenvolupament sostenible de la Mediterrània. Va ser directora de projectes urbans de l'Ajuntament de Barcelona entre 2012 i 2015 i ara lidera MediUrban, l'agència de creació de continguts urbans de Mediapro. A més, col·labora regularment amb el diari Ara i també amb els dimarts urbans de BTV, amb temes de ciutats i urbans. Maria, per tu teníem com una primera pregunta, que era com creus que aquestes mesures o mesures similars es poden arribar a implementar a casa nostra. Com a arquitecte, segurament hi ha molts col·lectius que s'han de tenir en compte a l'hora de prendre aquest tipus de decisions. No sé, com creus factible algun tipus d'aliances? Doncs, en primer lloc, felicitar-vos perquè penso que portar uns ponents internacionals és molt important per generar l'estat d'opinió favorable a fer coses en l'àmbit de l'habitatge. I penso que tots hem viatjat a Nova York, molta gent ha viatjat o ha vist pel·lícules, i tots tenim algun amic que se'n va anar a Alemanya per la crisi i que resideix a Kreuzberg, no? Llavors,
aquesta connexió, aquesta proximitat que es produeix del debat que hi ha en un altre lloc ens situa molt bé en els debats que hi ha aquí. Amb un agravant, que és que Espanya és un país molt immobilista, ho hem vist també en tot el conflicte de Catalunya, i que qüestions com el dret a la propietat també costaran de canviar a nivell de la Constitució. Per tant, és molt bo poder-ho veure en la perspectiva alemanya, amb uns partits polítics de sigles completament diferents i amb un context diferent. També penso que hi ha cal acceptar la diferència. O sigui, sí que hi ha un conflicte entre propietari i arrendatari, però tots podem ser un dia propietaris i llogaters. És més, segur que hi ha gent aquí a la sala, jo he vist alguns amics, que han viscut tota la vida de lloguer i que, en canvi, pels seus fills els hi han comprat el pis. Perquè això ha sigut l'automatisme que molta gent ha tingut. Aquella seguretat que jo no he tingut la vull transmetre als fills. Això és legítim i ha passat perquè era la manera segura de posar els estalvis. Això probablement és el més difícil de canviar en la mentalitat d'aquest estat, que té a veure amb produir una economia més productiva. Dit això, penso que cal empoderar els arrendataris i per això penso que el meu posicionament és a favor de la regulació dels lloguers, però penso que és una decisió que s'ha de prendre ja, que té moltes arestes i que no podem estar 10 anys debatint-la. És a dir, tothom s'haurà de menjar algun gripau, no podrem tancar tots els aspectes, però jo celebro la visió de Kreuzberg. A mi m'ha agradat molt aquesta cosa. O sigui, són com dos models. Nova York, doncs, més el que s'assemblaria a un lloguer indefinit. Kreuzberg, com aquesta cosa que té una visió que és dir, anem a construir un 50% d'un parc públic que tingui una estabilitat i doni unes garanties i el 50% que es mantingui pel mercat lliure. Això em sembla que és un pacte fantàstic, que seria una visió justa per compensar les dues posicions, propietaris i arrendataris. També penso que un arrendatari és algú que ara està molt precari, perquè la legislació actual no obliga els propietaris a fer el manteniment que s'han de fer. L'arrendatari és algú que dona vida al barri, que evita accidents domèstics, que evita, per tant, que està sempre pendent de qualsevol cosa i avisa, s'anticipa a qualsevol problema de manteniment. Alhora, el propietari ha de fer inversions a llarg termini, però hem fracassat com a societat. Es va fer aquesta norma amb el Col·legi d'Arquitectes per dir les ITEs, les inspeccions tècniques als edificis, per veure si hi havia problemes patològics i no hem aconseguit que els propietaris fessin les inversions que tocaven. No han tingut cura dels espais comuns i s'ha tendit a no apreciar, o el mercat està tan tensionat que sovint no s'ha tingut en compte l'estabilitat que aportaven els llogaters, el que vol dir generar comunitat. Aquest valor, si hi havia algú que podia pagar més, ha tendit a desplaçar aquestes coses. El que penso és que cal premiar els que ho fan bé i, per tant, exigir transparència en el sector immobiliari. Qualsevol empresa avui en dia explica costos i beneficis, es fiscalitza tot, les inversions en una indústria de cotxes, què val la matèria primera, per quan es ven el producte. A la indústria immobiliària això no és així. No és així en els productes nous, ni sabem a quin preu compren el solar ni a quins preus els venen, ni els marges que s'han dut cada industrial. I, sobretot, no ho és en l'àmbit de l'habitatge construït fa 100 anys. Tenim un parc d'habitatges molt precaris que anem llogant sense fer inversions i, per tant, hi ha d'haver una certa accountability, que diuen els anglesos, una certa transparència d'inversions que s'han fet i com aquest retorn s'ha de produir. Jo també entenc que el propietari que sí que fa les inversions, que sí que fa el manteniment, tingui dret a pujar el lloguer dels inquilins, però hem de veure que això es pugui acreditar, que hi hagi uns certificats que expliquin com s'ha de fer. Ja acabo, perquè tenia una presentació però no la passo perquè anem justos de temps. Penso que m'ha interessat molt aquesta visió de 3 accions claríssimes d'Alemanya. Una és regular, però regular ja. Regular ja perquè no arribem a construir aquest parc d'habitatges que necessitem, siguem realistes. Llavors, aquesta primera actuació de 5 anys, amb visió de 5 anys, no té contrari. Ningú es pot oposar a que això és una mesura d'emergència. Dit això, també penso que al cap de 5 anys hem d'haver canviat el paradigma i hem d'haver fet els deures. I aquí és on penso que el col·lectiu dels arquitectes, que és un col·lectiu que va néixer, els arquitectes ens van fer arquitectes per vocació, per resoldre aquests temes d'habitatge. Nosaltres, quan estudiàvem, gairebé tot el que fèiem ho fèiem pensant en clau d'habitatge social. Amb molt pocs arquitectes en aquesta ciutat
i a Catalunya en general que puguin exercir fent habitatge social. Aleshores, penso que el col·lectiu d'arquitectes es pot sumar en aquest projecte ambiciós que és fer aquest parc d'habitatges si hi ha projectes. He vist per aquí el Jaume Carné, quan he entrat, el Jaume va guanyar el concurs per el Prat del Llobregat, el que eren les àrees residencials estratègiques. Ostres, no hem sabut res més dels 7.000 habitatges que s'han de fer al Prat Nord, que creaven 20.000 llocs de treball, o a l'Eixample Sud, que eren gairebé 3.000 habitatges. Llavors, sol i projectes n'hi ha, però hem de començar a trobar aquests... I de les àrees, el 50%, no 30%, el 50% era habitatge social. Però aquests són projectes que s'han d'anar vestint. Dues dades després també, que les han dit aquí i he llegit també en algun informe que vosaltres mateixos m'heu passat. El 3% de l'habitatge buit és el valor adequat per tenir un mercat equilibrat. Segons es considera a París, algú ha parlat d'un 5%. Això entra en conflicte amb l'1% d'habitatge buit que tenim a Barcelona en aquests moments. També s'han de construir habitatges del mercat lliure, perquè si no hi ha oferta és molt difícil, o sigui, cada vegada la tensió anirà més en amunt. També penso que els propietaris privats, que també n'hi ha algun per aquí, són els primers interessats en autoregular-se. En aquests moments sí que es troba a falta per part del col·lectiu immobiliari una certa autocensura. Quan veig les notícies sobre el fons Azora a Badalona canviant els preus de lloguer d'un dia per l'altre i expulsant gent perquè els hi posen a lloguer 600 euros, em sorprèn moltíssim que ningú agafi el telèfon del sector de la propietat, no truqui o no es posicioni a favor d'un control intern de l'activitat privada immobiliària. I al final és la feina que fa el sindicat de llogater, que la fa des de la perspectiva de l'arrendatari, però que els propis propietaris, dins de la regulació de la seva activitat, se n'haurien de preocupar també. Després la xifra, construir 6.000 habitatges públics a l'any a Berlín, o fins a arribar a aquests 500.000 d'habitatges a l'any que s'han de construir. És 10 vegades el ritme que som capaços de construir a Barcelona. Això vol dir que el col·lectiu d'arquitectes també pot contribuir a generar un estat d'opinió favorable a una cosa tan senzilla com canviar la inversió pressupostària d'inversió en espai públic cap al parc de l'habitatge. Durant molt de temps hem invertit en carrers, places, infraestructures, obres, segurament ara i equipaments. Segurament hem de canviar el nostre pressupost públic i tornar a passar part d'aquests calés a l'habitatge. I això vol dir canviar moltes coses, vol dir que hi ha uns projectes que estan a la bossa de projectes de l'Ajuntament que s'han de canviar i s'ha de canviar l'interès pressupostari. I ja està, i fins aquí arribo. Gràcies, Maria. Ara interpel·laves el Jaime, també jo crec que és important posar en context. El Sindicat de Llogaters de Barcelona ha nascut recentment i recentment també han nascut diversos sindicats arreu d'Europa. N'hi ha d'altres que ja tenen dècades per tot el món. Aquest és un tema que teniu ben treballat i que heu teoritzat, el tema del control de preus. M'agradaria que donéssiu una mica una perspectiva global també a nivell internacional i una mica històric de com es veu això des de la perspectiva dels llogaters. D'acord. Bé, moltes gràcies i també compartir aquesta felicitació a l'Observatori IDESC. També entenc que l'Ajuntament de Barcelona, que està donant recolzament a aquest debat i que jo crec que n'hem de tenir no un, sinó 10 a l'any com a mínim. Abans d'entrar en el debat sobre això que em preguntaves, Irene, sobre la qüestió de la regulació dels lloguers i els debats que s'estan donant a nivell global, referir-me una mica al que deien el Florian i la Lucy sobre les seves ciutats i comparar-ho una mica amb la nostra. A Barcelona tenim la peculiaritat de que estimem, ara mateix l'estimació que estem fent és que un 42% de la ciutadania ja viu de lloguer. Això inclou no només els que viuen en lloguers formals, que tenen un contracte, sinó també qui té un lloguer informal, perquè hi ha un mercat negre enorme. I el que, curiosament, a pesar que és un 42%, que ja s'apropa a la meitat de la població, ens trobem que la legislació condemna a tota aquesta ciutadania a la precarietat més absoluta. Per què? Perquè ara mateix, amb la legislació actual, et poden fer fora de casa sense cap mena de justificació quan finalitza el contracte, a diferència del que passa
amb la majoria dels llogaters de Berlín i de Nova York. És a dir, que això té a veure amb la inestabilitat del lloguer, ja no només amb la inassequibilitat, i d'altra banda també tenim el problema que és que et poden pujar el preu sense cap mena de límit. Em fa especial il·lusió que hagis fet referència a Zora. Ara mateix, mentre tenim aquest debat, hi ha assemblees de bloc a Terrassa i a Barcelona de veïnes i veïns d'aquest propietari que és Azora, que és un fons voltor que en pocs anys ha adquirit 13.000 habitatges a l'estat espanyol, que els està dient als veïns que els fa una pujada del 90% i que han de decidir, que tenen un mes per decidir, els primers llogaters, si accepten, en comptes de pagar 1.000 euros, 1.900, o si decideixen anar-se'n de casa. Evidentment, no és una decisió, sinó que els estan empenyent a fer-los fora de casa. Crec que en els últims anys Barcelona està liderant el debat pel dret a l'habitatge i ho demostra que l'últim baròmetre municipal de l'Ajuntament, quan es feia la pregunta de si vostè està a favor de que es fixi el preu del lloguer o que es reguli d'alguna manera, 3 de cada 4 persones responien que sí. És a dir, que ja hi ha un sentit comú, una opinió pública, com a mínim a Barcelona, que té clar que cal regular el preu del lloguer. Per tant, la pregunta no és si hem de regular o no, sinó el com. Però el que ens trobem aquí és una cosa que passa en realitat a tot el planeta i és que quan comences a parlar de regular els preus et trobes unes resistències molt fortes. Per una banda, perquè hi ha interessos financers immobiliaris enormes. Això va d'interessos, absolutament. Però per una altra banda, perquè parlar de regular preus qüestiona certs dogmes ideològics. I no només aquí, sinó també a Alemanya, als Estats Units i arreu. Bàsicament, el dogma que qüestiona és que l'oferta i la demanda s'autoregulen i que, per tant, fixen els preus i que no s'ha de tocar l'oferta i la demanda. L'altra idea conseqüent amb això és que si puja el preu és per falta d'oferta. Això és el que se'ns diu habitualment. I, per tant, es diu construeixin més, sense més. L'altra cosa, alternativament, que es diu és que controlar el preu destrueix l'oferta, no només l'oferta, és a dir, no només fa que els propietaris suposadament treguin els habitatges del mercat, sinó que també redueix la qualitat, fa que no tinguin incentius per fer renovacions i que això incentiva el mercat negre. El que passa és que aquest dogma ideològic parteix de la idea que existeixen els mercats de competència perfecta, és a dir, que hi ha mercats on realment hi ha una oferta i una demanda que funcionen sense cap mena de condicionant, que interactuen i que fixen el preu de forma quasi matemàtica. Això que apareix als llibres de text i que molt sovint ens diuen quan volem regular els preus, llegeix economia, no? Llegeix un llibre de text d'economia i veuràs que no es pot tocar l'oferta perquè aleshores distorsiones la relació entre l'oferta i la demanda. És efectivament el que diuen els llibres de text de primer d'economia, que són llibres que parlen des de la pura abstracció i que no tenen una comprensió de com funcionen els mercats de lloguer. Però això és un consens ideològic molt fort que ve des dels anys 80, fonamentalment impulsat per Margaret Thatcher i altres governs, però va ser especialment el thatcherisme a Anglaterra el que als anys 80 impulsa la idea de que regular el preu del lloguer és dolent, de que l'habitatge públic és dolent i que s'ha de donar llibertat absoluta als poders econòmics. De fet, en els últims anys, ja des dels anys de Thatcher, la indústria immobiliària dels països, Estats Units, Anglaterra, França, la indústria immobiliària ha destinat moltíssims diners a finançar informes contra la regulació dels preus del lloguer que sovint es basen en aquest consens ideològic, però el cert és que si mirem la literatura empírica que hi ha sobre regulació de preus, i això és un treball que hem estat fent en els últims 2 anys, no hi ha estudis que permetin concloure que regular els preus fa augmentar o disminuir l'oferta de lloguer o que regular els preus fa augmentar o disminuir la qualitat de l'habitatge de lloguer. El que nosaltres considerem és que hi ha molts tipus de regulació, que la regulació de preus és un tipus de regulació, però que hi ha molts més ingredients, moltes més polítiques que influeixen en l'oferta i la demanda. Curiosament, es fan debats sobre si és bo o no regular els preus i mai debatem, per exemple, si és bo o no promoure l'habitatge en propietat,
si és bo o no els incentius fiscals als fons voltor, als fons d'inversió privada, no debatem mai, per exemple, si s'ha de regular o no el paper dels intermediaris en el mercat immobiliari d'una altra manera, és a dir, hi ha tota una sèrie de polítiques d'habitatge que incideixen directament en l'oferta d'habitatge, però mai les qüestionem. Sí que necessitem fer molts debats quan parlem d'una cosa tan concreta com la regulació de preus. I el que veiem, com deia, és que no està provat de forma fefaent que regular els preus disminueixi l'oferta i que això faci que pugin els preus. De fet, ens hem trobat amb coses interessantíssimes, com que, per exemple, inclús se sol dir, hi ha també un cert consens ideològic entre els poders econòmics i la dreta neoliberal, aquest consens és que la regulació de preus de la postguerra, dels anys de postguerra, després de la Segona Guerra Mundial, va fer disminuir l'oferta i que va destruir els mercats de lloguer. Doncs bé, hi ha proves que inclús el control més ambiciós de postguerra que es va fer a San Francisco no va frenar l'oferta de lloguer a la ciutat de San Francisco. També, per exemple, hi ha evidència històrica de que eliminar les formes de regulació de preu existents en molts països va fer disparar els preus en molts d'aquests països i que tampoc va augmentar l'oferta. Tenim, per exemple, el cas claríssim també als Estats Units de Massachusetts, i és que des de l'any 97, que és l'any en què es carreguen el control de preus, els preus han augmentat un 30% i en l'oferta, des d'un punt de vista d'augment de l'oferta, pràcticament no hi ha hagut un efecte clar i notori. Sí, acabaré aquí. Aleshores, el que nosaltres diem és que, per suposat, cal regular els preus del lloguer. Segurament ara tindrem oportunitat de parlar més del com, però com que ens trobem que hi ha unes administracions públiques que estan fent un bloqueig polític, també cal parlar de bloqueig polític en la qüestió de l'habitatge i que no hi ha voluntat fins ara de fer una regulació de preus, el que estem fent és apel·lar a l'autotutela. Aquest 42%, centenars de milers de famílies que viuen de lloguer, que es troben amb una pujada o que es troben amb una expulsió absolutament unilateral sense la possibilitat de negociar, el que nosaltres fem és organitzar-nos com a sindicat, apel·lem a la llibertat de la ciutadania de sindicar-se i defensar allà on ara mateix pràcticament no hi ha drets, que és en l'habitatge de lloguer, nosaltres obrim un espai de reivindicació de drets. Per exemple, ja acabarem aquest exemple recuperant el que deia la Maria. Amb els blocs de Zora, el que li estem dient a Zora, aquest fons voltor, és que per molt que la llei digui que els hi pot fer aquesta pujada als llogaters, nosaltres apel·lem al seu dret fonamental a l'habitatge i el que intentem és introduir la negociació col·lectiva. Li diem aquest gran propietari que el veïnat no se n'anirà de casa, que no acceptarà aquesta pujada de preus, que el que reivindiquem és arribar a un acord raonable on el preu del lloguer que s'acabi definint sigui proporcional als ingressos del veïnat de Badalona, en aquest cas, de Terrassa i de Barcelona. És a dir, que no ens podem esperar a que els governs regulin els preus. Ja ho estem fent amb la nostra pròpia acció organitzativa ciutadana, això és el que és un sindicat, i en aquest sentit jo tenia moltes ganes de preguntar tant a la Lucy com al Florian quin ha estat el paper històric dels sindicats de llogateres i de llogaters a les seves ciutats i quin paper juguen també en aquesta regulació, perquè al final són actors que d'alguna manera o altra acaben tenint una incidència tant en l'estabilitat com en l'assequibilitat de l'habitatge. Gràcies, Jaime. Si us sembla, com que intervendreu al final, podéis responder al final de esta ronda. Me he olvidado de presentar a Jaime Mucho, molts ja el coneixeu, és el portaveu del Sindicat de Llogaters i Llogateres de Barcelona, de Catalunya, perdó. És doctor en Antropologia i investigador a l'IGOB de la Universitat Autònoma de Barcelona, cofundador de la IDA Cooperativa i director del programa sobre Economia de Política d'Habitatge del Màster d'Estudis Urbans de la Universitat de Barcelona. És membre també del Consell Assessor de l'Observatori d'Habitatge de Barcelona i des de 2006 es dedica a la investigació sobre el desenvolupament dels mercats immobiliaris i financers, les transformacions del sector de la construcció, la desigualtat urbana i la promoció del dret a l'habitatge. Té diverses publicacions també. Ara enllaço i us presento la Marina Estevez. Ella és periodista, va començar a treballar a l'agència EFE l'any 2000.
Entre altres coses, va estar 3 anys destinada al Congrés dels Diputats, cobrint informació parlamentària. Entre 2007 i 2010 va ser corresponsal a Brussel·les, seguint temes d'assumptes exteriors i de defensa. I després va tornar a Espanya i va començar a treballar a macroeconomia i ara, des de 2017, està treballant al diari.es amb temes de fiscalitat i d'habitatge. La Marina, des de Madrid, té una panoràmica diferent y siendo periodista también has podido seguir la actualidad muy de cerca. Contigo queríamos preguntarte un poco, este año 2019 ha sido especialmente importante en temas de alquiler y de vivienda a nivel del Estado. Ha habido el Real Decreto que no se aprobó, finalmente se aprobó con algunas modificaciones. Ha habido 2 campañas electorales también. Bueno, queríamos preguntarte cómo te parece que se está adaptando todo esto a las distintas medidas, el tema de alquileres a nivel estatal. Muchas gracias y discúlpame porque tengo la voz un poco tomada. Me ha parecido muy interesante de la intervención de Lucy de Florian, entre otras cosas, sus comentarios sobre el porcentaje de renta que se ha de pagar, por ejemplo, en la ciudad de Nueva York, un 34%. Me ha parecido realmente poco, ¿no? Si lo comparamos con el panorama en Cataluña y Madrid, por ejemplo, he mirado mientras estaba escuchándoles y ahí se paga más de un 40% de media, como comentaba Florian, también en la ciudad de Berlín. Bueno, me comentabas que queríais que hiciera un panorama un poco de lo que ocurrió el año pasado. Hay aquí alguien que lo conoce muy bien, que es Lucía Martín, porque estuvo muy en esas negociaciones y yo pues lo seguí también desde el punto de vista de la prensa, intenté informar de ello. Bueno, las posiciones en temas de vivienda de los 2 partidos que intentaron hacer una coalición de gobierno el año pasado y no lo consiguieron y que están intentándolo ahora, que son PSOE y Unidas Podemos, bueno, pues pueden coincidir en temas básicos muy teóricos, como que hace falta más vivienda social o que debe favorecerse de algún modo una moderación de precios. Pero bueno, las recetas para conseguirlo chocan a menudo y en particular en lo que se refiere a la regulación de precios, ¿no? que es lo que estamos hoy aquí debatiendo. El Partido Socialista no cree en este sistema. Quedó muy claro en las negociaciones de la anterior legislatura, de la breve anterior legislatura, cuando se quiso aprobar la reforma de la Ley de Arrendamientos Urbanos. Hubo 2 decretos, un primer decreto que no pasó el trámite parlamentario y un segundo que sí pasó. Bueno, voy a explicar brevemente qué es lo que ocurrió. En un primer momento, tras la moción de censura que desalojó a Mariano Rajoy del Gobierno, el PSOE y Unidas Podemos firman un pacto presupuestario bastante amplio y bastante concreto. Se firma en octubre de 2018. En materia de vivienda decía lo siguiente, entre otras cosas: se ampliará el plazo de prórroga obligatoria de los contratos de alquiler de 3 a 5 años y la prórroga tácita de 1 a 3 años para personas físicas. Si la parte arrendadora es persona jurídica, serán 7 años de prórroga obligatoria y 3 de tácita. Esto, como sabéis, está en vigor, sí se cumplió. Pero en este pacto presupuestario también se decía: se habilitará a los ayuntamientos para elaborar un índice de precios del alquiler de referencia y los ayuntamientos que así lo consideren podrán declarar temporal y excepcionalmente una zona urbana de mercado tensionado cuando se haya producido un incremento abusivo de las rentas de alquiler de vivienda habitual. El objetivo de los índices de referencia es que ayuntamientos y o comunidades autónomas puedan regular y limitar las subidas abusivas del precio del alquiler en las zonas previamente declaradas tensionadas. El Gobierno garantizará que a lo largo de 2019 desarrollará los proyectos normativos necesarios para el cumplimiento de lo previsto en este apartado. Esta parte queda bastante clara en este acuerdo que firman Pedro Sánchez y Pablo Iglesias, pero el Ministerio de Fomento se niega en redondo a aplicarla en la legislación a partir de entonces. Bueno, para ello pues, ponen distintas excusas, por ejemplo, que como se habla de desarrollarlo normativamente a lo largo de 2019, pues que se hará más adelante durante el año. Esto era a principios de año, el año va pasando y sin tener ninguna intención de hacerlo. A mí en privado me llegan a contar que en realidad el pacto se había firmado de madrugada y la persona que lo firmó no sabía muy bien lo que estaba firmando en este punto. Bueno, los negociadores y negociadoras de Unidas Podemos lo tenían bastante claro y no estaban dispuestos a dejar pasar esta regulación de precios a la que el Partido Socialista se había comprometido, ¿no? Entonces, el Gobierno hizo una maniobra un poco estrafalaria,
que fue redactar un decreto con nocturnidad y alevosía prácticamente y llevarlo al Consejo de Ministros casi sin avisar, ¿no? Y sin previo aviso a la otra parte negociadora. Aprueban este decreto en Consejo de Ministros y ya desde el primer momento Unidas Podemos dice que con ellos no cuenten para su ratificación en el Congreso, su necesaria ratificación en el Congreso. Entonces, cuando llega al Congreso de los Diputados, efectivamente Unidas Podemos cumple su promesa en contra de lo que el propio Gobierno pensaba que ocurriría y buena parte de la prensa y vota en contra del decreto. Otros partidos como Esquerra Republicana que también se mostraron en contra. El Gobierno se mostró muy dolido, el ministro Ábalos dijo que ya no habría más oportunidades, que las cosas iban a quedar como cuando estaba el Partido Popular, esto es contratos de alquiler de 3 años, fianzas ilimitadas, etcétera. Pero al final hubo un acercamiento por ambas partes y se vuelve a negociar. ¿Y qué pasa en este segundo decreto? Unidas Podemos ya aquí quería echar el resto y obligar al PSOE a meter esta regulación de precios, pero por el camino se aprueban los presupuestos generales del Estado o se intentan aprobar los presupuestos generales del Estado, que son básicos para la gobernabilidad, y en el Congreso de los Diputados, pues en este caso Esquerra Republicana y el PDeCAT, pues por cuestiones políticas, deciden votar en contra de estos presupuestos o a favor de las enmiendas a la totalidad y, por lo tanto, pues va a haber elecciones generales. Y aquí Unidas Podemos decide enmendar en lo que puede el decreto, limitar, por ejemplo, las subidas de precios dentro del propio contrato solo al IPC, porque ya con la primera aprobación en Consejo de Ministros, ya sobre todo los grandes propietarios empiezan a idear formas de subir artificialmente los precios durante la vigencia del contrato, subiéndolos pues, un 20% el tercer año, un 50% el quinto, etc. Entonces, limitan al IPC, a la inflación, las subidas interanuales, pero aceptan como mal menor que no se introduzcan estos controles de precios y, por lo menos, al menos, superar el decreto en vigor del Partido Popular, ¿no? Bueno, esto es, como decía, Unidas Podemos da este apoyo in extremis y, bueno, si queréis dejamos para una segunda parte los comentarios sobre lo que puede ocurrir a partir de ahora si es que logran conformar un nuevo gobierno. Muy bien, gracias Marina. Sí, gracias por ser breve porque vamos un poco mal de tiempo y seguro que hay gente en la sala que quiere preguntar. Vamos a hacer una última ronda. Os pido que seáis un poco más breves que antes. Maria, també a nivell de Catalunya hi ha hagut diferents propostes de regulació. Tenim un índex de preus que es va aprovar en el seu moment amb efectes que encara estan per veure, però hi ha hagut diverses veus que confirmen que sense una regulació major doncs, no té gaire impacte. La proposta que es va fer des de la Conselleria de Justícia de poder regular els preus que finalment no es va ratificar en el Parlament de Catalunya. No sé, com et ressonen aquestes mesures que s'han anat dient per aquí en l'entorn català? Primer, per reprendre el fil de la Marina, penso que no parlo en el cas de Catalunya només, però fixeu-vos com els estats limiten la capacitat d'innovar de les ciutats. Passa als Estats Units, passa a Alemanya, passa a Europa i passa aquí multiplicat per 20.324. Partint d'aquest principi, segurament l'estat d'opinió o el canvi vindrà per les ciutats i això és el que farà que el Congrés dels Diputats reaccioni. M'agradarà veure què passa amb la justícia espanyola quan arribin les lleis allà. Perquè d'entrada, només perquè el moviment vingui de les ciutats o vingui de Catalunya, ho qüestionaran. Però bé, com dic, els canvis, no perquè sigui difícil, vol dir que ho hem de deixar d'intentar. En segon lloc, també penso que el que ha plantejat el Florian, o sigui, aquest consens, el Jaime deia una cosa molt interessant, que és la tasca que ha fet el sindicat de llogaters, que és una cosa nova que es creen fa poc temps que esteu actius i en 5 anys heu fet un canvi i heu, diguéssim, sacsejat, agitat la política perquè més gent agafi consciència sobre això. També penso que només amb el punt de vista dels llogaters no ho aconseguirem. Necessitem també els propietaris. M'ha interessat la proposta de Berlín en la que les taules de negociació de com pujaran els arrendaments, hi ha una taula mixta entre propietaris i arrendataris.
i tampoc crec que podem reduir a bons i dolents. O sigui, sempre haurem de trobar aliances també en l'àmbit dels propietaris, que n'hi haurà que estaran interessats, perquè també necessiten reduir riscos, també necessiten explicar el valor que creen i també n'hi haurà que estaran compromesos amb la societat. Dit això, penso que hi ha empreses immobiliàries que generen molts beneficis amb molt pocs treballadors. El negoci immobiliari té molt pocs riscos comparat amb d'altres negocis. Diguéssim, hi ha multinacionals que operen en el sector immobiliari que tenen 3 o 4 persones delegades per la gestió de 2.000, 3.000 propietats en una ciutat. Aquí ja es veu que l'atenció que li presten és poquíssima, comparada amb empreses de serveis que cada any han de pensar el valor que aporten amb els seus productes i que tenen desenes de persones assalariades. Per tant, també és el valor personal o el capital humà d'aquestes empreses i veure qui hi ha darrere. En concret, sobre el tema de la Generalitat i de la regulació dels preus dels lloguers. Ho vaig escriure i després, informant una mica, veig que també a París també hi ha aquesta qüestió. També allà hi ha una certa transparència. Jo crec que la transparència empodera sempre l'arrendatari. És bo tenir informació, és bo tenir un preu de referència, saber què paga la persona al costat i que l'administració publiqui aquestes dades perquè a tu t'empodera i et permet saber si estàs o no a preu de mercat. Dit això, també és controvertit perquè, clar, dins d'un mateix carrer pots trobar que en una banda del carrer està uns preus i a l'altra en una altra. O dins d'una àrea metropolitana, indrets com Badia del Vallès o Sarrià, per dir alguna cosa, els hi fixem uns preus de referència i els acceptem com a propis. Aquí haurem de començar a pensar com capturem les plusvàlues de les inversions que el sector públic fa. Tradueixo perquè s'entengui. Quan nosaltres fem inversions al Parc de Glòries i estem posant 539 milions d'euros públics per fer un parc, per fer uns túnels, per fer nous habitatges i nous equipaments. Clar, això es traduirà en un augment del valor dels preus dels pisos al voltant. Quin mecanisme tenim ara, o fa uns anys ja l'haguéssim hagut de tenir, per anticipar-nos el benefici que això portarà a llarg termini? Doncs això també s'ha de poder capturar aquest valor. I després la pregunta que algú feia, que és com si baixen els preus dels pisos, com baixarem aquest índex de referència? Aquesta és una pregunta clau. Durant molt de temps, aquí es feia pisos de protecció oficial en règim general que estaven, diguéssim, un 10 o un 15% per sota el preu de mercat. Quan el preu de mercat va baixar per la crisi, va baixar estrepitosament, va deixar de sortir a compte el preu de l'habitatge, diguéssim, de règim general. Llavors, doncs això s'ha de mesurar. En tot moment ens hem d'anticipar, el sector públic ha de ser capaç d'anticipar-se als cicles immobiliaris i veure com també ajudarà a fluctuar i com s'aprofitarà de la tendència a la baixa del mercat, que estic d'acord, com deia el Jaime, que el mercat no existeix i que el que s'ha de fer és regular-lo fortament. Molt bé, moltes gràcies. El torn del Jaime, de manera que siguis més breu, sisplau. Des del Sindicat de Llogaters també teniu propostes, més en diferents línies, però ens agradaria que ens expliquessis una mica, com pinzellades de què és el que esteu proposant des de la societat civil, en concret des del sindicat. Sí, ho faig, i molt breument per al·lusions al que deia la Maria. El Sindicat de Llogaters, la seva base social, hi ha llogaters i propietaris. De fet, tenim constantment correus de petits propietaris que ens diuen el meu edifici ha estat comprat per un fons d'inversió privat i m'estan fent la vida impossible. I, de fet, també tenim petits propietaris que ens venen a buscar per fer lloguers socials. I, insisteixo, un 75% dels barcelonins van respondre a l'enquesta municipal que estaven a favor de regular els preus del lloguer. Per tant, de fet, que s'entengui, perquè aprofito, el Sindicat de Llogaters, la seva lluita és contra l'especulació immobiliària i pel dret a l'habitatge. I, evidentment, també es tracta d'organitzar i defensar els drets d'aquells que fins ara no tenien cap mena d'organització, que eren les persones que vivien de lloguer. Sobre la qüestió del que s'ha intentat fins ara, el que nosaltres plantegem és que l'índex que va construir la Generalitat de Catalunya és fonamentalment un índex de mercat. No és un índex social, no és un índex que busqui cobrir les necessitats de la ciutadania i garantir el dret a l'habitatge. És un índex que el que planteja és
Bàsicament, s'ha confeccionat tenint com a única font de dades el registre de fiances de l'Incasòl. Llavors, per determinar l'índex, bàsicament el que contempla és elements físics dels habitatges, planteja una mitjana aritmètica entre les rendes dels habitatges de la zona de les mateixes característiques, ho fa a partir dels darrers contractes, no pas de tots els contractes de lloguer de la zona, cosa que també genera un biaix, i, per tant, el que fa aquest índex és que està fixant els actuals preus de mercat, els dels últims contractes que s'han signat, que són preus, des del nostre punt de vista, de bombolla. I, per tant, no podem admetre que des de les administracions públiques es construeixi un índex que legitima els preus de bombolla actuals. De fet, ens està passant en les negociacions amb molts grans tenidors que ens ensenyen l'índex i l'índex els legitima per exigir les pujades del 50 o del 60% que estan exigint. Aleshores, clar, s'està produint el que vam denunciar quan la Generalitat va presentar el seu índex. I, en segon lloc, aquest índex només té caràcter informatiu, és a dir, que no és d'aplicació vinculant, no és obligatori. Tot i que, com dic, sí que s'està utilitzant en moltes negociacions i sovint el que s'està trobant molta gent és que li juga en contra. Es troba que la propietat es veu legitimada per fer la pujada, perquè a més és molt curiós, molt opac, com s'actualitza aquest índex. Curiosament, després de l'intent d'aprovació del decret llei per part de la Generalitat, el decret llei que intentava regular els lloguers, es va actualitzar immediatament el dia en què es feia la votació. I, per tant, els preus que marca aquest índex són molt alts. Nosaltres el que creiem és que és del tot necessari la creació d'una eina que sigui efectiva per afavorir l'accés a l'habitatge de forma assequible. Per tant, per aconseguir això, defensem que l'índex de referència dels preus de lloguer hauria de ser un sistema format per dades d'origen divers. No únicament el registre públic de fiances de lloguer, sinó també, per exemple, el valor cadastral mitjà i la necessària ponderació social que determinaria la seva accessibilitat pels veïns. Per exemple, la renda familiar disponible o l'índex d'atur dels residents d'un determinat districte. També pensem que aquest índex el que ha de fer és determinar els resultats com renda adequada per les rendes properes a la mitjana, renda assequible pels inferiors i renda abusiva pels superiors. També, com es fa en altres capitals europees, creiem que s'ha de promoure l'índex de forma obligatòria per a aquelles àrees urbanes on la seva població resident estigui patint exclusió residencial i també fenòmens de gentrificació, que això fa que realment, com que això és un fenomen d'abast metropolità, entenem que l'índex i la seva aplicació vinculant hauria de ser extensible a tot el territori metropolità. I totalment d'acord amb la Maria en què s'ha de poder confeccionar i acordar amb la participació de diferents actors. Nosaltres ho hem dit públicament. De fet, la novetat seria que es convidés el sindicat de llogateres a formar part d'aquestes meses, que sigui la Cambra de la Propietat, hi pot ser, però que hi sigui el sindicat de llogateres i que hi sigui el Moviment per l'Habitatge, que aquest cap de setmana, com sabeu, ha plegat a més de 500 persones membres de sindicats actius en la lluita pel dret a l'habitatge. Molt bé, moltes gràcies, Jaime. Última pregunta para Marina. Como comentabas al final de tu intervención, ahora se abre un nuevo panorama, un nuevo gobierno. No sé si ves alguna posibilidad que se recoja medidas como las que planteaba ahora desde el sindicato de inquilinos. Bueno, si nos atenemos a la experiencia de la pasada legislatura, pues lo veo un poco complicado, sinceramente. Pero bueno, como comentaba antes, tenemos aprobado este decreto, está ahora mismo recurrido ante el Tribunal Constitucional por parte del Partido Popular, que todavía debe pronunciarse, y precisamente en este decreto una de las mejoras que introduce respecto al primero es precisamente que el Gobierno se comprometa a la elaboración de estos índices de precios de los que hablabais. Su idea es no solo utilizar los datos de las fianzas depositadas, en el caso catalán en Incasòl, sino también cruzarlos con datos de la renta, de la declaración de la renta de la agencia tributaria, para intentar tener una fotografía algo más fiable de lo que son los precios del alquiler, porque si decías tú que crees que los índices oficiales están inflados,
Hicimos una comparativa cuando se conocieron la primera aproximación que hizo el Ministerio de Fomento a índices oficiales y comparándolos con los precios que dan los portales inmobiliarios, que son hasta ahora los únicos disponibles, son hasta un 57% más altos los de los portales inmobiliarios, y esto obviamente es una especie también de profecía autocumplida, ¿no?, en la que los propietarios van viendo estos precios tan elevados y entonces deciden poner sus propias viviendas también a un precio pues bastante inasequible. Lo que se ha sugerido por parte del PSOE es, como ellos no parecen estar muy por la labor del tema del control de precios entre contratos, pues ofrecer incentivos fiscales a propietarios una vez que, o sea, siempre que no sobrepasen estos precios. Y luego también lo que llevan ellos en su programa electoral es lo que llaman el Plan 20.000, que es la puesta a disposición de unas 20.000 viviendas durante toda la legislatura, es decir, 5.000 viviendas al año. Por poner en perspectiva, en Barcelona la pasada legislatura, pues si no me equivoco, fueron unas 4.600, ¿no?, las que se empezaron a construir viviendas para el alquiler asequible. Otra idea que maneja el Gobierno, o que al menos lleva el PSOE en su programa electoral, es la cesión de suelo público a empresas o cooperativas para la construcción de vivienda asequible. ¿Cuál es aquí el problema? Que en el pasado la experiencia dice que este tipo de cesiones, aunque sean unas cesiones supuestamente por 50 años, 75, 90 en algunos casos, los pisos acaban en manos de propietarios privados. En Barcelona también se tiene esta experiencia y hasta donde tengo entendido está la Generalitat, está el Ayuntamiento de Barcelona intentando que la Generalitat apruebe una protección perpetua para este tipo de viviendas construidas en este tipo de suelo cedido. Esto es algo que al parecer ya está en vigor en el País Vasco y en Baleares. Esta cesión de suelo público estatal, pues en Barcelona vendría del lado sobre todo de Adif, del operador ferroviario, y de la zona franca de Barcelona, porque SEPES, que es el propietario de suelo público en Barcelona, pues al parecer no tiene demasiado. Por su parte, el de nuevo socio de gobierno o supuesto socio de gobierno del PSOE, Unidas Podemos, ha vuelto a ir a las elecciones con el objetivo de la limitación de precios y también con otra diferencia no menor en su programa electoral respecto a la del PSOE, que es que ellos quieren acabar con las SOCIMIs, las sociedades de inversión inmobiliaria, que bueno, pues para muchos analistas estarían detrás también de las subidas de precios, ya que pues, a la búsqueda de la mayor rentabilidad para los accionistas, pues bueno, pues lo que hacen, ya sabéis, es comprar pisos, ponerlos al alquiler y tratar de repartir el máximo beneficio entre los propietarios de estas sociedades. Cuando fracasaron las negociaciones después de las elecciones de abril, que ahora han vuelto a repetirse, el PSOE llegó a ofrecer a Unidas Podemos el Ministerio de Vivienda y estos rechazaron este ministerio, diciendo que realmente no tiene las competencias necesarias para llevar a cabo lo que ellos creen que debe ser la política de vivienda. Lo cierto es que todas las políticas del Gobierno central van a pasar necesariamente por un órgano que es la Comisión Delegada de Asuntos Económicos, que se reúne todos los jueves por la tarde antes del Consejo de Ministros, y donde el Ministerio de Economía y en menor medida el Ministerio de Hacienda pues van a sacar la tijera y a decidir lo que pasa el filtro y lo que no. Y el Ministerio de Economía, según todos los pronósticos, según anunció ya Pedro Sánchez, lo va a dirigir Nadia Calviño. Y bueno, pues salvo que haya algún cambio en lo que ha sido la política de las últimas décadas, pues va a volver a estar pues bastante constreñido, ¿no?, la posibilidad de llevar a cabo políticas que no les parezcan, pues que se salgan un poco de los dogmas, aunque bueno, escuchando las experiencias de ciudades como Berlín y Nueva York, pues parece que tampoco es tan descabellado lo que podéis proponer vosotros desde los sindicatos o puede proponer algún grupo político en cuanto a controles de precios. Y luego también me ha llamado muchísimo la atención, Florian, lo que explicabas de esa especie como de atajo que se ha conseguido encontrar por una aprobación en el año 14, que no sé si te referías a 2014 o a 2014. Es que a veces ocurren estas cosas, ¿no?, que se encuentran, incluso de leyes que se aprobaron hace 100 años, se encuentran ahí de repente una vía, ¿no?, para aprobar cosas diferentes. Y en este caso, pues cómo se ha encontrado esta vía para las competencias que puedan ser asumidas por parte de las provincias, ¿no?,
y que aquí creo que está también un poco abierto el debate, ¿no?, sobre a quién corresponde la competencia, porque creo que la Generalitat estaría intentando aprobar algunas cosas solo para el ámbito de Cataluña, pero no sé si esto luego pues daría lugar pues efectivamente pues a una litigiosidad en el Tribunal Constitucional y demás, ¿no? Nada más, gracias. Muy bien, gracias Marina. Como vamos un poco justos de tiempo, yo propondría que han salido algunas interpelaciones aquí para Florian y para Lucy, pero damos la palabra al público, 4 preguntas y entonces podemos responder, ¿vale? Y así también nos hace tarde y damos un poco de voz para intervenciones y preguntas, si es que hay gente con interés para hacerlas. Por aquí hay una. Vamos a recoger ya las 4 y así allí otra persona para después. Bueno, hacemos estas 2 de momento. Si os podéis presentar, por favor. Sí, buenas tardes, buenas noches. Soy Alejandro Inurrieta y fui el expresidente de la Sociedad Pública de Alquiler del Ministerio de Vivienda, que murió hace unos años cuando subió al poder el Partido Popular. Yo, sobre todo, quería interpelar o preguntar a los 2 ponentes de Berlín y Nueva York sobre algo que sufrí en mis carnes, y es la falta de estadísticas fiables que hay en este país. Es decir, estaba hablando de control de precios, de índices de alquileres, de tablas de alquileres, y en España no sabemos todavía cuánta gente vive de alquiler. Es simplemente una cosa tan sencilla como esa. Sí quería que explicarais cómo se recoge la información en vuestras ciudades, en Berlín y en Nueva York, tanto de pisos en alquiler, vivienda en alquiler y la construcción de esos índices, y si utilizáis alguna metodología en materia de precios, que yo intenté también cuando estuve en el Ministerio de Economía, la metodología hedónica, que básicamente es controlar los precios por la calidad del inmueble. Es una cosa bastante sencilla, que aquí el Instituto Nacional de Estadística me contestó que eso daba mucho trabajo y que por lo tanto no se iba a hacer. Por tanto, sí quería que por favor explicarais cómo se hace esa recopilación de información y cómo construir los índices. Gracias. Muy bien, muchas gracias. Gracias por la brevedad. Allí, Jaume. Si et pots aixecar perquè em diuen que pel vídeo va millor. Qui és? No, allà Jaume Artigas, crec. Vaig aixecar. Hola, soc Jaume Artigas. Soc representant d'una associació de veïns de la dreta de l'Eixample i portem bastant de temps amb conflictes quotidians amb el tema de l'habitatge i, de fet, ho vam començar a estudiar i jo el que he vist és que trobo ausències importants entre els factors que s'han parlat que crec que estan alterant els preus del mercat. Primer de tot, jo crec que, primer, no es pot parlar que existeixi un mercat lliure en el qual hi ha societats que paguen 0% d'impostos que estan expulsant a veïnes que paguen un 20 o un 30% d'impostos. Per tant, això d'entrada ja no és un mercat lliure. L'altre factor que he vist que no es parla amb prou claredat és de quina manera el mercat està construint els preus. És a dir, aquí hi ha una dinàmica. Com que l'administració no controla de cap de les maneres cap de les plataformes digitals que estan envaint els medis dels preus, totes aquestes plataformes tenen la seva pròpia lògica i la seva pròpia dinàmica. Si t'hi fixes una mica, com a mínim els preus que surten a les ofertes de les plataformes estan un 30% per sobre de l'índex de preus de la Generalitat, que ja és alt. És a dir, i ningú, de la mateixa administració, ningú controla quan un pis queda desocupat. A més, aquests pisos desocupats poden estar 2 anys sense cap mena de sanció. És a dir, pots trobar-te perfectament que hi ha un joc pervers en el mercat que no està regulat ni controlat de cap de les maneres, en què un pis et pot sortir per 2.000 euros al mes, no es lloga, passa un any,
no es lloga, el baixen a 1.700, no es lloga i el poden arribar a baixar fins a 1.450. I segueix sense llogar-se. Però aquesta gent poden tenir aquest pis buit. I a més, tenen la possibilitat que en el cas que l'administració arribi a posar sancions, poden recórrer les sancions perquè tenen el pis, segons ells, comercialitzat. És a dir, amb un procés que jo crec que és un tema que és pervers, que en una economia com la que tenim no hi hagi cap organisme de l'administració que controli aquests processos. Gràcies, Jaume. Hi ha alguna paraula més? No? Sí? No? Sí? Jo volia preguntar-vos tant al... Et pots posar de peu, sisplau? Perdona. Soc la Maria José, de l'Associació de Veïns de la Sagrada Família. Doncs jo volia preguntar-vos si a Berlín o Nova York disposeu d'empreses públiques de construcció d'habitatge protegit. Perquè jo, almenys que jo sàpiga, aquí a Espanya no n'hi ha i seria una manera també d'embaratir els preus de construcció. Aquesta seria la pregunta. Gràcies. Moltes gràcies. Voleu fer una última pregunta? Si no, donem el torn a la Lucy. Vols respondre primer? Yeah, so I can start with the first question. Hold on. I can start with the first question having to do with the data that we collect. And I will just point out that you are sitting in front of one of our amazing survey researchers from my team. We have been given a gift that since 1965, the city has been conducting its own survey of our housing stock in partnership with the Census Bureau. So we know, we have data that we can compare going back decades. That looks at, we go out and we survey what previously roughly almost 20,000 New Yorkers, or 20,000 units, and we interview the people who are living in those units, and where there's a vacant unit, we take stock of what the situation there is. This has been an invaluable resource for us, and it's an investment that we make, and every 3 years we conduct this survey, and we're actually increasing our investment because we do believe that a data-driven approach to understanding our housing market and how it's different from other housing markets is really important. That doesn't take away from all of the anecdotal evidence that we also need to collect and how we share with other cities, but our housing and vacancy survey has been really important. We're always going to run up against times where we wish we had more information, but investing in research and investing in what we know about our stock has been really important for us. And if you also want to answer Jaime's question about the tenants union? We do not have any formal tenants union in New York City. We do have very well-organized tenants groups and coalitions, and that was really seen in the last round of reforms where the tenants coalition was quite unified. We also have tenants building associations, and as the city, we do actually provide financial support for community-based organizations who do help organize tenants associations within buildings, but we don't have the equivalent tenants union. Florian, ¿quieres responder? Sí. ¿Se me oye? ¿Sí? Va, no me oye. Sobre la tercera pregunta, empresas públicas de vivienda. Hay 7 en Berlín, 7 empresas públicas y todos juntos tienen como 200.000 pisos. Y ahora tienen el encargo de la ciudad de construir cada año, muchos pisos para llegar a una cantidad significativa y de comprar también pisos en el mercado. Pisos, quiero decir, casas. ¿Es la respuesta? ¿No? La pregunta era si tenían la propia empresa de construcción, era pública. No. Hay un mercado muy tenso ahora, es verdad, en Berlín de las constructoras, ¿no? Los que hacen el servicio de construir, los precios suben un montón.
estaría quizá bien tenerla, ¿no? Y las otras dos preguntas, el rol de los sindicatos. Yo me pregunto, del nombre del sindicato, ¿es realmente un sindicato? En Alemania se usaba este término también en otra época, antes de la Segunda Guerra Mundial. Había como huelgas de inquilinos de este tipo. En otro régimen de regulación o no había mucho. Hoy para nosotros en Alemania no tiene mucho sentido esto de la huelga, pero bueno, quizá llegará el momento, no lo sé. Entonces hay como en Nueva York, hay muchas asociaciones y esas asociaciones están como institucionalizados de una manera y que están muy aceptados de la ciudad, del gobierno y también de las asociaciones de propietarios como representante de los inquilinos y de esta manera son muy potentes. Yo, por ejemplo, como político electo, estoy cada año estoy en la sesión anual de la Asociación de Inquilinos de Berlín del distrito y me invitan y tienes que ir, por ejemplo, ¿no? Tiene un poco de carácter de sindicato, tienes que ir cuando te llaman. Y la otra cosa es cómo conseguimos la información. Eso es interesante porque el Departamento de Urbanismo también hace sus estudios, encarga sus estudios, pero lo que llamamos el espejo de alquileres, que es una estructura de datos y que define diferentes posibilidades de subir alquileres en franjas definidas en diferentes zonas según el equipamiento que tiene una casa. Es una tabla muy compleja que está publicada cada año y se basa en la recolección de datos, que es como en una mesa, se dice, donde participan todos los actores del mercado. Quiere decir, porque tú hablabas de esto, que en Berlín se colabora con o se negocia con los propietarios. En esta mesa no se negocia directamente algo político, algo de intereses, eso no, pero se colabora en traer la información y los propietarios tienen el interés de hacerlo porque básicamente este sistema siempre servía para poder subir los alquileres un poquito más. La nueva medida ahora de la congelación de los alquileres se está basando en el espejo de alquileres del año 13, pero ya no cuenta con la colaboración de los propietarios, porque esta medida no estaría nunca, digamos, consensuada por ellos, ¿no? Así que llega un momento de la verdad, digo yo, cuando tienes una situación brutal donde o te decides para el interés de los propietarios o para el interés de los inquilinos, y yo no creo que haya mucho que negociar ahí. Muy bien, Florian, muchas gracias. Jo crec que tancaríem ja. Si voleu fer una última intervenció les altres 3 persones de la taula i anem tancant. Si teniu alguna cosa a dir de coses que hagin sortit. No? Jo volia dir una cosa molt petita, i és que al final, una mica en la línia del que deia el Florian, las regulaciones de precios de alquileres históricamente no han sido el resultado de debates entre tecnócratas o entre científicos, sino que han sido el resultado de la voluntad colectiva. Las regulaciones de precios de las que han gozado millones de personas, por ejemplo, en Estados Unidos, no se entienden si no es porque la gente, desde finales del siglo XIX, en cuanto le empiezan a subir al alquiler, decide salir a la calle, movilizarse y sí, hacer también huelgas. Y por cierto, sobre eso una cosita más, en Estados Unidos también tenemos un referente de los sindicatos de inquilinos o asociaciones, Tenants Associations, que han luchado, por ejemplo, por el derecho de negociación y el derecho de huelga y se lo han ganado. Por ejemplo, en el estado de Nueva York es una cosa que a nosotros nos genera admiración, y es que si el propietario de tu vivienda no está cumpliendo con su deber de mantenimiento, tú te puedes poner en huelga y no pagar tu alquiler hasta que no cumpla con sus obligaciones. Y eso es también producto de la movilización histórica. Pero, en fin, que todo este tipo de cambios y transformaciones vendrán de la voluntad colectiva y de
básicamente depende un poco de nosotras y de nosotros, de construir un frente como el que, por ejemplo, se está impulsando en Cataluña con el Congrés d'Habitatge y el trabajo, por ejemplo, que se ha hecho este fin de semana, que realmente consigamos ya no solo regular los precios, sino, por ejemplo, hacer de la vivienda en alquiler una opción de vida estable y digna. O que, por ejemplo, acabemos con los desahucios sin ninguna justificación, sin alternativa habitacional y muchas de las cosas que mencionaba Jaume Artigas con las que estoy plenamente de acuerdo. Muy bien, creo que Marco, no sé si lo decía al principio, pero está clarísimo, ¿no?, que todos los derechos sociales en particular, que es lo que trabajamos desde el Observatory, pero todos los derechos se han conseguido también gracias a la lucha de la ciudadanía y ha costado mucho esfuerzo. Yo creo que el tema de la vivienda genera mucho debate. Muchas gracias a todos y a todas por haber venido hoy, a las personas que han participado, también a los traductores y traductoras, que sé que hemos hablado muy deprisa y no lo hemos tenido tan en cuenta como hubiéramos tenido que hacerlo. Y como decía Jaime al principio, espero que haya mucho más debate sobre este tema. Y nada, colgaremos el vídeo por si alguien nos lo han preguntado por redes. Intentaremos que está todo grabado, esperamos que se cuelgue lo antes posible. Creo que en la web del Ayuntamiento y en la web del Observatory también. Muchas gracias.